I ara, senyores i senyors, estan a punt d'assistir a un rècord mundial. Veuran d'aquí a uns instants la bandera més gran del món. 62 voluntaris estan en aquests moments a punt d'entrar en l'estadi, cosa que fan en aquest instant. Porten una bandera de 114 metres de llargada. Mentrestant, sona una música que ha estat composta especialment per aquests Jocs Olímpics per Andrew Lloyd Webber, un compositor força conegut. Ha fet famosíssimes diverses òperes i comèdies musicals com Jesucrist, Superstar, Evita, Cats o El fantasma de l'òpera, entre d'altres. Amics per sempre. Olímpica.